Arriba una nova producció d'òpera a Catalunya. Després de La Tosca de Puccini, ara s'estrena Aida de Verdi. Dimecres 28 d'abril, el Teatre de la Faràndula de Sabadell viurà aquest clàssic que farà tornar a vibrar la ciutat amb la millor òpera. I de Sabadell, com ja és tradició, voltarà per tot Catalunya. Manresa, Sant Cugat, Reus, Viladecans, d'entre d'altres ciutats. Aquesta és ja la segona producció de la Fundació Òpera Catalunya, entitat que ha nascut per donar continuïtat a més de 4 dècades de feina intensa de l'associació Amics de l'Òpera de Sabadell. Maite Alberola serà la soprano que donarà vida a Aida. Alejandro Roy serà Radamés, un cantant de trajectòria internacional que ha actuat al Festival Puccini e Torre del Lago i al Metropolitan Opera House de Nova York. La mezzosoprano Laura Vila serà Amneris i el baix canari Jerobam Tejera serà Ramfi. El baríton Carles Daza tanca l'elenc principal amb el paper d'Amo Nasro, amb el jove Alejandro Baliañas, un talent revelació que surt de la pedrera de l'Escola d'Òpera de Sabadell. Daniel Gil Tejada, amb la seva batuta, és l'encarregat de la direcció musical, mentre que Carles Ortiz dirigeix la direcció d'escena i el vestuari. L'escenografia, treballada amb gran delicadesa, ha anat a càrrec de Jordi Galobart. Ja queden poques hores perquè Sabadell torni a aixecar el taló amb una nova obra operística de Sabadell al món.